una pujada potser una mica exigent. Tal com ens avisa l'Oculus Maps, hi ha una cova i amb el Roque Nublo i un altre Roque Mini. Hem aparcat afortunadament en el pàrquing de Roque Nublo i ara el que farem serà començar la ruta de pujada. És una pujada potser una mica exigent, però intentarem fer-la adequadament. Anem preparats, ara quan hem arribat estàvem a uns 15 graus, fa sol, això és el que interessa, encara que estiguem a 15 graus, fa solet i s'està bé, fa olor a pi, a vet. I el Roque Nublo és el que s'escau entre els dos avets aquests. És un dels llocs més visitats de l'illa de Gran Canària. Tot i ser una carretera una mica complicada, des de Maspalomas hem trigat una hora llarga. I anem pujant. I anem veient el Roque Nublo. El camí està preparat, és tot enllosat amb pedrotes i es camina bé, no és de terra, que podria ser que rellisqués, almenys de moment, en aquests metres que hem començat, les vistes són molt maques. El pàrquing està a gairebé 1.600 metres i el Roque Nublo, a dalt de tot, em sembla que són 1.800, gairebé 1.900, o gairebé 1.800. Ens quedem a la part de baix, perquè òbviament no pujarem a dalt, perquè el Roque Nublo és un roc. És la part central d'una erupció volcànica que s'ha refredat molt ràpidament i ha quedat molt dura. Hauria tingut més o menys, pel que han calculat, sobre els 3.000 metres d'alçada, similar al Teide, si no recordo malament. Però a conseqüència de l'erosió, etc., ha anat degradant-se i al final ha quedat a aquesta banda. Avui tinc ajudant i ara estem pujant. Estem pujant, costa una mica, però és interessant. Totes les muntanyes, aquesta zona és més boscosa. El camí és això. És una miqueta de pujada. De fet, és aquesta diferència de 200 metres els fas amb 1 quilòmetre i pico. Hi ha una mica de desnivell, però es fa bé. He incorporat més pes amb una càmera de fotos que també fa vídeos i porto el trípode que em permet enganxar-lo en alguna banda, perquè és d'aquells que tenen les potes flexibles. És una miqueta complicat. Tens que pujar. És una mica escarpat. Estem arribant a una intersecció. La gent puja cap a l'esquerra. I a veure, on se'n va? La Culata Tejera? No. Variante Roque Nublo. RN02, esquerra, 7 metres. Vale. A l'esquerra. Cap allà és la variant de Tejera. Està tot ple de pinassa. El que sí hem vist és que deu haver un incendi fa poc, pujant a uns 5 quilòmetres més cap avall. Estava tot cremat, però la part de baix dels arbres, o sigui, la part on hi ha la pinassa i tot això,
El que són les copes dels arbres no ho estaven, així que penso que o el van apagar a temps o s'ha apagat per si sol. És maco, Tal com ens avisa Google Maps, hi ha una cova i ara pujarem. Quan baixi la gent, pujarem. Més pujada. Anem a mirar la cova. No hi ha gaire distància. Sí que és una mica complicat i és de terra i esperem que no rellisquem. Hola, gràcies. I aquesta és la cova. Hola. Baixant cap a baix. Ya está aquí. Como una cabra, vaya. Es que podría haber. Per on baixes? Per allà, no? No sé. Que em vulguis. Ui! Vol, que te caus. Es que como em caigui jo caus tu fa poc. Però que no. Ja hem visitat la cova, ens ha costat una mica perquè hi ha molta pujada, però és interessant. Està tota plena de forats. Igual és que algú vivia per aquí, no sé. Aquí, a Canàries. I ara anem pujant. Encara no hem arribat al mirador, o el que posava que era un mirador, no sé. Estem arribant a una intersecció. Cap aquí anem a la degolla de Roca Nublo.
Per què? No sé. I'm dropping you text now. You said you want me when it starts. Being with you just feels right. Said we can meet it when it starts. La cadira del rei, I jo de la... de la reina, i de l'Elit, I la Neus la princesa. la Nelit del Francis. The Little Dog on the Sea. Bueno, hem arribat com una mena de planícia que hi ha a uns 300 o 400 metres del Roquenublo, i des d'aquí s'observa, bueno, que hi ha unes vistes molt xules, i suposo que des de dalt encara més. No està mal, I a darrere el Roquenublo, sí. El Roquenublo. Bé, i ara pujarem cap a dalt. Més cap amunt. Estas escaleras seguramente que no son naturales. El que semblava era que aniries pujant fins al Roque, però resulta que aquí hi ha com una esplanada ben grossa, i amb el Roquenublo i un altre Roquemini al costat. Anem. Bé, ja estem gairebé als peus del Roque, encara queda. Sembla que no, però va faltant distància. Costa una mica. Em costa una mica pujar perquè vaig de pressa seguint a la família. Però bé, ara anem cap allà. Ara anem... Depèn de com sigui el camí aquell. Saps? Ja. Bueno, Es veu veure el mateix que allà. Anem fins allà on està la cosa. s'ha de seguir per aquí, no? Sí, per aquí, fins per allà aquí. i ja està. Sí. Ja s'han acabat les veles. Sí. Sí. Vale. Waking up anew, wasting time is all I do. But now when I'm with you, so much time left to do. I'm dropping you texts now. You said you want me when it starts. Being with you just feels right. Said we could meet it when it starts. About to go down. So what you doing tonight? It's everything I can't think of. Waking up anew, wasting time is all I do. But now when I'm with you, Bé, estem als peus del Roquenublo, que m'he avançat, tal com arribes al Roquenublo, hem avançat per la dreta, i sí que és una mica complicat perquè hi ha molt rocam i no hi ha un camí clar. really being honest, want this to last. Said you wanted. Deixem el Roquenublo enrere i comencem a baixar, que és la 1, i de camí cap aquí a l'aparcament del Roquenublo hem vist un lloc
que hi ha taules i podem parar allà i dinarem tranquil·lament i posar benzina. Perquè estem una mica justets de benzina. You said you want me when it starts. Being with you just feels right. You said we could meet it when it starts. Slow down. Sun's about to go down. So what you doing tonight? Bé, ara ja estem baixant del Roquenublo, al caminet, que aquest trosset d'aquí és una mica més complicat. Hi ha gent, és una autopista, però bueno, anem fent. But now when I'm with you, so much time, nothing to do. I'm dropping you texts now. You said you want me when it starts. Being with you just feels right. You said we could meet it when it starts. Yeah, slow down. Sun's about to go down. So what you doing tonight? Des d'aquí ja veiem el pàrquing. És una excursioneta, una miqueta cansada. No és que sigui molta distància perquè no arriba als 4 quilòmetres, però sí que l'exigència física és una miqueta. Segurament serà 30 i pico o 40 d'IPP. Així que una miqueta fora del que habitualment fem, però Ahorita, ¿llamo a la grúa o puedes? una mica fora del que fem habitualment, però per distància encaixa tot, però per IPP, per dificultat, no. Així que res, des de la illa de Gran Canària al Roquenublo, parrotejant endavant. Gaudiu de la natura. És un afegitó. Anar amb un calçat una mica dient, no anar amb xancletes de platja, ni sola que sigui completament plana, ni ha de tindre una miqueta de gravat, perquè si no serà complicat, You said you want me when it starts. Being with you just feels right. You said we could meet it when it starts. Yeah, slow down. Sun's about to go down. So what you doing tonight? It's everything I can't think of.